Aquest vídeo intentaré que sigui curt per mostrar què és Linux, que molta gent es pensa que encara és allò d'una terminal. Estic dintre de la NASA, res d'això. El Linux ara ja es pot fer servir com a un ordinador d'empresa, un ordinador de casa, perquè ho té tot i a més normalment, ara us ho ensenyaré. Per exemple, vinga, anem al trapo. Aquest és el software que utilitzo jo per a programar pàgines web. El PHP i tot el tema. Però aquest és el software. Vaig directe perquè veieu tot el que es pot fer i que el mecanisme és com a Windows. Veieu les finestres que obro, tanco, minimitzo les finestres. Aquest software és el que utilitzo jo per programar en Java. Tenim navegadors. Quins navegadors? Els que teniu vosaltres a Windows. Tenim el Firefox, tenim el Chrome, veieu? Tenim Tor, tenim Opera, doncs els mateixos que fins i tot el de Microsoft. El Microsoft Edge també està per Linux. Tenim clients de correu electrònic, no l'obro perquè veuríeu els mails, però és el Thunderbird, però també tenim l'Evolution. Seria l'alternativa a l'Outlook, el que teniu vosaltres a l'Outlook. Com la majoria de gent ara consulta el Gmail o el Hotmail o el Yahoo, els més rarets, el navegador, doncs bueno, tenim navegador, ho tens tot. Però anem a, per exemple, al LibreOffice. Seria el Microsoft Office, el que feu servir per tot el tema dels documents. Doncs tenim el LibreOffice, aquí per al processador de textos, el full de càlcul, el de fer presentacions, o sigui, bueno, aquest és el de dibuix, aquest, l'imprès, seria el PowerPoint, o sigui que teniu tot el paquet ofimàtic LibreOffice, que és totalment gratuït. També està la versió per a Windows. Què més? L'editor d'imatges, de fotos, per retocar les fotografies, el que seria el Photoshop. Ara veureu altres opcions, jo utilitzo GIMP, però bueno. El tema de jocs, teniu aquí tot el tema de multimèdia, els reproductors, per exemple, l'VLC, que és el que també està per a Windows, també el tenim a Linux. El tema multimèdia, el tema del so, doncs reproductors com el Juke, que li dius una carpeta i tu reprodueix. Arranjament del sistema, perquè veieu una miqueta com funciona. Arranjament regional. Jo tinc el català com a idioma predeterminat. Els formats és com aquí a Catalunya, tant els nombres, les dates, la moneda. A la verificació d'ortografia, doncs ho tinc que miri l'ortografia en català, i la data i l'hora, que aquí hauríem de posar 2:15 i 5. Llavors, què més? El tema global, que és l'aparença. Doncs ara mateix tinc l'adapta, però li puc dir, vinga, aplica aquest tema i veieu que ha canviat els colors dels botons i tot. L'estil del plasma, doncs ho faré més fosc. Veieu que ha canviat el menú i si desplego tot és més fosc. Icones, doncs ara tinc el papirus. Veieu, no? Aquí el tema de les icones, doncs farem brisa. Faig aplicar i veieu que ha canviat i si desplego tornen a canviar tot el tema d'icones. Què més? Tema de colors, estil de l'aplicació. L'estil de l'aplicació és el tema de botons.
Ara tenim el Brisa, però li donaré el Fusion. Faig aplicar i veieu que ha canviat? Ha canviat d'això. Però també decoració de les finestres. Veieu que ara tinc aquí els colorets aquests? Doncs li posaré el Brisa. Faig aplicar i ha canviat tot el tema. Veieu? És s'assembla molt, no? A l'escriptori doncs podem posar una pantalla, ara tenim vista carpeta perquè és diapositives, jo cada hora em va canviant, vale? Escriptori, bueno, no vull canviar perquè ja m'agrada com està, però podem canviar tot el tema de fons de pantalla i opcions com fons de pantalla següent, fons de pantalla següent, fons de pantalla següent. Veieu, no? Veieu també que m'agrada la història, tot el tema de la Segona Guerra Mundial. Bé, doncs amb això veieu que el funcionament són programes, són finestres, són igual, i què és el que té bo Linux? Que nosaltres tenim el que diem repositoris, que és un lloc on està tot el software, els programes que ens podem instal·lar. Què hem de fer a Windows? Hem d'anar a una web, descarregar coses, no estem segurs de què descarreguem ni d'on, doncs aquí hi ha uns repositoris que tenen més garanties de que el que t'estàs descarregant és més segur. Per exemple, quin tipus d'aplicacions? Krita és l'editor d'imatges, seria un altre Photoshop. Fixeu-vos quin potencial de software. El Kdenlive és l'editor de vídeos, fixeu-vos com és, amb diferents canals, diferents pistes. El KTorrent per descarregar tot el tema seria com l'Emule. El Blender és l'editor 3D per crear objectes 3D, que seria com el 3D Studio, però és que n'hi ha més. O sigui, tu vens per aquí, vinga, aplicacions d'educació, doncs aquí tens un fotiment. De gràfics, doncs aquí tens tots els editors. El Inkspace és el de dibuix vectorial. Teniu diferents com l'AutoCAD. El tema d'internet, de multimèdia, doncs per sentir àudios, per podcast, per vídeo, és que ho teniu absolutament tot, o l'OBS Studio, que és amb el que jo estic fent aquest vídeo, que et captura de la pantalla, em captura la càmera, el so, el no sé què, i a partir d'aquí puc fer això. I tan simple com si jo vull els jocs sí que anem una miqueta fluixets a Linux, ara cada vegada més, cada vegada per tema d'Steam i per tema dels emuladors, perquè aquí el que trobareu molt són emuladors de consoles. A veure si trobo algun emulador de consoles. Aquí, per exemple, l'emulador de la Game Boy Advance. Ho instal·les i una altra cosa és que tinguis els jocs. Això no, tu tens l'emulador però has d'aconseguir els jocs. I aquí tens diferents jocs per jugar online i tal. Però bueno, això en el tema de jocs sí que trigarem una miqueta, encara que s'avança molt ràpid ara, trigarem una miqueta a arribar al tema de Windows. I ja està, vull dir, perquè veieu que quan parlem de Linux no estem parlant de terminal ni d'un paio amb ulleres a fosques i fent d'això, sinó que el podem utilitzar tranquil·lament al nostre ordinador i que ens permet treballar. La majoria de software és gratuït, molt és de codi obert, o sigui que si saps programar també el pots canviar, o sigui que... I què més? Destacaria sobretot el tema del potencial i el suport que té en català. O sigui, la majoria del meu sistema operatiu està en català. O sigui que aprofitem-ho i pregunteu quan aneu a comprar un ordinador que si en comptes de Windows
us poden posar Linux. I si us pregunten quin, doncs podeu dir que el Debian o l'Ubuntu, que són els que més s'utilitzen. I bueno, més que res, si ha servit per això, per fer-vos canviar una miqueta d'idea de que veieu que Linux no és el que us pensàveu, per mi ja és més que suficient.